La plataforma veïnal Salvem Can Garcini ha rebut amb satisfacció l'anunci de l'adquisició per part de l'Ajuntament de la Torre Garcini, situada al barri del Guinardó, després de molts anys de lluita. La masia era propietat de la immobiliària Núñez Navarro des del 2005 i tenia intenció d'enderrocar-la per fer-hi habitatges. Finalment, el consistori l'ha adquirit per 7 milions d'euros. L'Ajuntament havia impulsat una modificació del Pla General Metropolità per qualificar Torre Garcini d'equipament públic, fet decisiu que ha permès recuperar la finca del segle XVIII i del valor històric. Ara s'iniciarà un procés de participació veïnal per concretar el projecte de casal d'avis que s'hi farà a l'edifici i per a la festa major, al maig, es faran portes obertes. La plataforma veïnal aposta perquè les entitats gestionin de forma directa el futur equipament i també vol que la masia mantingui la seva estructura bàsica un cop reformada. Pot convertir-se en un lloc de trobada per a la gent gran, però també pels veïns del barri, amb el seu jardí, que hi ha un silenci i hi ha unes condicions especials, tot i estar a la vora dels carrers principals, per convertir-se en un equipament molt utilitzat pels veïns i veïnes del barri.